Ei, què tal? Benvinguts a un nou vídeo del meu canal i avui estic amb una persona molt especial, el meu cosí Joshua. Ei, Joshua, què tal? Què tal? Molt bé. I tu? Molt bé. M'alegro molt que estigui el meu cosí aquí perquè és qui m'edita els vídeos, qui sempre està darrere la càmera i volia que almenys li poseu cara. Sí, bueno, ja era hora, no?, que em deixessis sortir davant de la càmera perquè sempre estic al darrere i ningú em veu mai, tu. Doncs res, és molt bon tio, avui està una mica susceptible, però que sapigueu que està solter, noies, i molt bon tio. En aquest nou vídeo avui us presentaré un nou fill. No soc pare literalment, però soc pare literàriament, perquè publico nou llibre, és el 9è i es titula Entre dos blaus. Estic supercontent. Entre dos blaus té una mica de tot, suspens, aventura, amor i pinzellades de fantasia. La història va de bussejadors, narcotraficants, un vaixell enfonsat i potser sirenes també. Hi ha 5 personatges principals. L'Alba i la Marina, que són dues germanes que han fet un regal molt especial al seu pare, l'Albert. Què li han regalat? Doncs una immersió en un vaixell enfonsat. I qui els acompanyarà en aquesta aventura? Doncs 2 instructors de busseig, que són l'Oriol i la Laia, que són els que tenen un club de busseig. L'Alba, la Marina, l'Albert, l'Oriol i la Laia, els 5 personatges, se'n van en una llanxa fins al mig del mar i arriben a una boia vermella que és la que marca la ubicació d'un vaixell enfonsat des de fa molts anys, el Nautilus. Els 3 bussejadors, l'Oriol, la Laia i l'Albert, se'n van al fons del mar per descobrir aquest vaixell mentre les dues nenes es queden a la superfície. I potser és l'últim cop que es veuen tots 5. I fins aquí, no vull fer més spoilers, el que sí que us puc dir és que és un llibre molt trepidant, els capítols acaben amb molta tensió i al final és inesperat. I a més es pot interpretar de 2 maneres diferents. I per què aquest títol, Entre dos blaus? Doncs bé, com potser heu deduït, fa referència al blau del cel i al blau del mar. Diguem-ne que la línia a l'horitzó separa 2 mons ben perillosos i passen coses tant a les profunditats del mar com a la seva superfície. I potser us esteu preguntant, però l'Oriol i la Laia no són els mateixos personatges de Presoners del mar? Doncs sí, i és que aquest llibre és la segona part, és la continuació de Presoners del mar. Diguem-ne que la història continua allà on es va quedar la primera. De tota manera, si no us heu llegit Presoners del mar no passa res, perquè la idea és que aquest llibre es pot llegir de manera independent. I res més, que estic molt content, que soc pare, que estic amb el meu bebè, acabat de néixer, l'estic acotxant, li canto nanes i que em fa molta il·lusió poder compartir aquesta notícia amb vosaltres. I si voleu un llibre que té una mica de tot, com una paella, molts ingredients, acció, aventura, fantasia, amor, doncs és el vostre llibre. I si us el llegiu, el que us agrairia i m'encantaria saber els vostres comentaris. Me'ls podeu deixar a baix d'aquest vídeo, d'acord? Tot això i molt més en propers vídeos. Una abraçada!